Sigueu benvinguts i benvingudes a aquesta sala del Comú de Particulars, que és una institució gairebé bicentenària. Avui es farà la presentació del Quaderno Azul del Xavi Llanes. Bé, em plau presentar-vos el Xavi Llanes, autor del llibre El Quaderno Azul, editat pel dia de Sant Jordi d'aquest any. De variada formació i llicenciat en Dret, la seva vida professional ha estat sempre lligada al món bancari. És una persona que li agrada llegir, el cinema, viatjar, pescar en rius de muntanya, la fotografia. Fa voluntariat donant classes d'economia domèstica a alumnes de quart d'ESO d'instituts i escoles concertades. El Quaderno Azul és una novel·la de venjança i aventura situada en un moment històric determinat que ens farà viure amb intensitat els fets ocorreguts entre el 1941 i el 1943, amb aquella unitat de voluntaris espanyols per anar a lluitar a Rússia, denominada División Azul. Cregueu que llegir-la ens captivarà, ens farà gaudir d'unes bones estones. Bueno, ara, Javi, si vols. Hola. Bona tarda a tothom. Us dono les gràcies per la vostra assistència i la dedicació d'una part del vostre temps. En primer lloc, m'agradaria tenir un record pel Josep Miñambres, persona molt volguda de la Pobla i membre de la Junta del Comú, que ens ha deixat fa poc. També vull donar les gràcies al Joaquim per les paraules que ha tingut vers amb mi, que va ser la primera persona que em va oferir la possibilitat de ser-hi aquí i ara. Només m'ho va apuntar així, li vaig agafar el vol i li vaig dir, ho accepto, i li dono les gràcies per poder estar aquí al Comú, que per mi és un orgull. A la Dolors també li vull donar les gràcies. Com a responsable de la secció de Cultura, pel seu temps i dedicació. El Franci Ferrús, aquí està. Franci Ferrús per la seva dedicació, paciència i perquè a més li he donat molt la tabarra. I a totes les persones que d'una manera o una altra han col·laborat per dur a terme aquest acte que estem aquí ara. Per acabar, vull agrair a la llibreria Xalamanc i en particular a la Bàrbara, al Jaume, a la Cristina i la Montse per la seva col·laboració i el tracte deferent que sempre han tingut amb mi. Tot el que explicaré a continuació ho porto escrit, no perquè no ho senti, sinó perquè no em vull descuidar de res del que us vull dir. No sóc un escriptor, més aviat un juntaletres, un lletraferit, una persona que, d'entre altres aficions que ha comentat el Joaquim, també escriu. Tampoc sóc un historiador. És una professió molt seriosa que jo respecto i deixo en mans dels especialistes. No obstant això, el que he escrit és història, però història en minúscula, que es construeix amb una base de fets reals i sobre aquesta base hi ha un relat de ficció. Els personatges són inventats, però el context històric i social és real. La Guerra Civil Espanyola, les Brigades Internacionales, la postguerra, la Divisió Azul i el front oriental de la Segona Guerra Mundial, a Rússia. Tots aquests elements, d'una forma o una altra, apareixen a la novel·la. No obstant això, no es tracta en cap moment d'una novel·la de guerra. A qui està dedicat? Als meus pares, per descomptat. Sense ells jo no hi seria aquí. I també a la tieta Marina. Ella, la tieta Marina, no es troba entre nosaltres, no perquè s'hagi mort, sinó perquè viu a Barcelona. I més endavant us explicaré el per què la cito. De què va la novel·la?
veiem uns paràgrafs a l'inici que diu: si nos pinchas, no sangramos; si nos haces cosquillas, no reímos; si nos envenenas, no morimos; y si nos haces daño, no nos vengaremos. William Shakespeare. Ara us llegiré breument la sinopsis. Julio de 1941. Pablo Irigoyen decide alistarse en la División Azul para vengar la muerte de su padre, una de tantas víctimas de la Guerra Civil Española. Pablo es hijo único de una familia influyente de Pamplona. Buena parte de la Guerra Civil la pasa fuera de España, terminando sus estudios en el extranjero, sin perder nunca el contacto con los negocios heredados de su padre. En uno de esos viajes conoce a Elvira. De vuelta a España, contacta con un jefe falangista que le proporciona información sobre el responsable de la muerte de su padre, un oficial ruso procedente de las Brigadas Internacionales, Mikhail Serkin. Elvira se opone a su decisión, pero la determinación de Pablo se impone sobre cualquier objeción. Parte con el primer convoy que se dirige hacia Rusia. Al poco de llegar a su destino, cae herido en una escaramuza. Una campesina rusa, Irina, lo recoge, lo cura y lo cuida. Cuando abandona la isba, Pablo comprende que la única oportunidad de encontrar a Mikhail Serkin, aunque remota, pasa por enrolarse en el propio Ejército Rojo. La novel·la aquesta va de venjança, però també hi trobareu misteri, acció, aventura i amor, i al final redempció. I per què el títol de Quaderno Azul? Per dos motius. Jo volia enviar el protagonista a Rússia, però l'any 1941 l'única manera que a mi se'm va acudir que pogués viatjar a Rússia, estàvem en plena postguerra a Espanya, era que s'allistés a la Divisió Azul de voluntaris, i el vaig enviar cap allà. I per què la paraula quaderno? Doncs perquè el protagonista està la major part del seu temps sol. I per poder desenvolupar l'art temporal del protagonista, fins que arriba, des que surt d'Espanya fins que arriba al seu destí, o bé feia jo un monòleg interior, o bé ell escrivia tot el que li passava pel cap, sentiments, pensaments, aventures que li han succeït durant el seu viatge, doncs que ho escriguís en un quadern. Quadern que, per cert, li regala la seva nòvia, la Elvira, abans de despedir-lo a l'estació de tren. El que relato podria haver ocorregut o no, és ficció, però referent al context polític i històric he intentat ser el més rigorós possible. L'acció i els esdeveniments, com ja he esmentat amb anterioritat, transcorren en un temps i uns escenaris reals, intentant que dins de la ficció tingui el màxim de versemblança, però no hi ha cap intencionalitat política. És un relat relativament curt, 259 pàgines, en capítols breus amb la intenció que es llegeixi de manera àgil i amena. Això té un gran avantatge, que si no us agrada tampoc haureu perdut gaire el temps. Ara m'agradaria explicar-vos com em va venir la idea d'escriure aquest llibre. Va ser una tarda d'un dia de Reis durant un dinar familiar, ja us ho podeu imaginar, germans, tiets, nebots, cosins, bueno, l'habitual d'aquests casos. En un moment de la conversa vaig sentir un comentari d'ella, la tieta Marina, per això la cito al principi de tot del llibre, que sobre el seu pare havia estat a la guerra civil, li vaig preguntar jo. No, a Rússia. Em vaig quedar atònit. Vam fer una part i em va dir que el seu pare, a més d'haver intervingut a la batalla de l'Ebro, es va allistar a la Divisió Azul per lluitar contra Rússia al front oriental durant la Segona Guerra Mundial. Em va dir que guardava objectes i documentació del seu pare. A mi em va faltar temps per quedar amb ella un dia a casa seva perquè em va dir que m'ho ensenyaria tot. Un cop allí, d'una caixa de llautó van començar a treure medalles, condecoracions i documents originals del seu pare, oficis militars, cartes, un carnet de la Falange, carnets,
xapes d'identificació, la cartilla militar de l'exèrcit. En aquella època, els soldats que van anar al front, que es van allistar a la Divisió Azul, hi ha una consideració, i és que la cartilla militar estava en bilingüe, una part era en alemany i l'altra estava escrita en espanyol. Bueno, tot això. Jo, quan vaig tocar en les meves mans tota aquella documentació, reconec que sóc una miqueta mitòman, vaig sentir la sensació com si em transportés en el temps, a una altra època. Ella va deixar que m'endugués tota aquesta documentació a casa meva. La vaig tenir un bon grapat de temps, llegint tots els documents, tocant tots els objectes que una persona havia tingut en el seu poder feia més de 80 anys. A partir d'aquell moment em va començar a rondar pel cap una història. El seu pare, com a tal, no apareix a la novel·la, però les seves circumstàncies van ser el motor de la història. Pel mig, coses del destí, se'm va creuar l'oportunitat d'assistir a un curs d'iniciació d'escriptura a l'Ateneu de Barcelona. I a partir d'aquest moment vaig començar a donar-li forma a la novel·la. I per acabar, una mica de context històric. Després de la Guerra Civil va esclatar la Segona Guerra Mundial. Com a pagament a la col·laboració d'Alemanya a la Guerra Civil, es va proposar l'enviament d'un contingent de voluntaris i no soldats, la qual cosa permetria a Espanya saldar el seu deute amb Hitler. No obstant això, Espanya mantenia el seu estatus de no bel·ligerant, és a dir, no li havia declarat la guerra a Rússia, per tant, l'exèrcit espanyol no podia anar a combatre. Com era d'esperar, en venir la idea del cercle de Franco, la iniciativa va tenir un gran acolliment entre els partidaris del bando nacional i de la Falange. Culpaven a la Unió Soviètica de ser l'instigadora i responsable de tots els successos dels anys 30, que van portar a la Guerra Civil per la implicació de Moscou com a propagador de les revolucions bolxeviques i el comunisme per Europa. Pel règim suposava tornar la visita. El 24 de juny de 1941 es va organitzar mobilitzacions d'adhesió i es va proclamar la formació de la divisió. Us transcric el discurs de Ramon Serrano Súñer, ministre d'Afers Exteriors i cunyat de Franco. Camaradas, no es hora de discursos, pero sí de que la Falange dicte en estos momentos su sentencia condenatoria. Rusia es culpable, culpable de la muerte de José Antonio, nuestro fundador, y de la muerte de tantos camaradas y tantos soldados caídos en aquella guerra por la agresión del comunismo ruso. El exterminio de Rusia es exigencia de la historia y del porvenir d'Europa. 24 de juny de 1941. Ja veieu l'ambient que hi havia aquells anys a Espanya. Entre 1941 i 1943, prop de 45.000 soldats espanyols van participar en diverses batalles a la Unió Soviètica, entre d'altres, el setge de Leningrado, actual Sant Petersburgo. Com va acabar aquella aventura? La divisió va tenir 4.954 morts al front, 8.700 ferits, 2.137 van quedar mutilats, 372 dels seus homes van ser fets presoners per l'Exèrcit Roig i 7.800 es van emmalaltir. Només uns pocs van sobreviure als llargs anys de privacions, treballs forçats i temperatures extremes durant la seva captivitat en els camps de treball soviètics. El pare de la tieta Marina es va salvar. Ja està. Bé, molt bé, Javi. Gràcies. Bé, algú de vosaltres vol fer alguna pregunta sobre el tema aquest del llibre que acaba de presentar el Xavi? Bé, si és així,
No, espera un moment. Jo et podria fer una pregunta. Si és fàcil. Si és fàcil, sí. A veure, la família Irigoyen viu a Pamplona, no? Sí. Una ciutat navarresa. Sí. Per què tries una ciutat navarresa? Bueno, vaig triar la ciutat de Pamplona, no... és de manera intencionada, perquè en aquella època, aquella zona de Navarra, una part de Navarra, hi havia un moviment carlista molt important i eren de famílies conservadores i jo volia que la família del protagonista sortís d'una societat conservadora com era en aquell temps, que eren Navarra, els carlistes, tot aquest moviment, que no li van fer massa fàstics a l'alzamiento nacional. I volia que fos d'aquest estatus. De fet, la família del protagonista passen els estius a les Landes. Les Landes és una zona que hi ha Biarritz i tota la zona noble, com sabeu vosaltres, que van estiuejar a la zona sud-oest de França. També la nòvia del protagonista és una persona de bona posició social. I això m'interessava perquè durant la novel·la el protagonista actua d'una forma, això és parlar del que és l'art del personatge, l'art temporal del personatge, que surt, que és d'una forma i torna d'una altra manera. És una persona prepotent, ja ho llegireu si heu comprat el llibre, una persona prepotent, dèspota, i que es comporta d'una manera determinada, i a mi em va anar bé que la família fos d'allà, no tinc res contra ells. Ja està. Aquest és el motiu. Jo, Xavi, una pregunta. La tieta Marina aquesta és de aquí la Pobla o és... No, és de Barcelona. És de la part... A veure, la tieta Marina estava casada amb un germà de la meva mare. De fet, va anar a la Divisió Azul, però va anar al primer contingent, el van rellevar i va tornar. O sigui, va anar 2 cops i es va salvar. És una cosa increïble. Digues. No. D'anar a Rússia. Perquè ell sap, hi ha la policia i un líder falangista, ell sap qui va matar el seu pare i té tota la filiació política, descripcions, tot. I aleshores ella, amb una decisió poc meditada, diu l'única manera que tinc de poder venjar la mort del meu pare és anar-me'n a Rússia a buscar aquesta persona i matar-la, com si no fos prou gran Rússia. És una miqueta descabellat. Estem parlant d'una novel·la de ficció que, ja dic, ha pogut passar o no. Ella es pensava que el trobaria, contactant amb l'exèrcit, etc. I l'única manera, a l'any 1941, que jo sàpiga, si hi ha algú que em pugui rectificar, d'anar a la Unió Soviètica l'any 1941 a Espanya, l'única manera, no podies viatjar. I llavors se'm va acudir aprofitar-lo de la Divisió Azul, ficar-lo allà i enviar-lo cap a Rússia. Sí, exacte. Sí. Doncs uns 3 anys i mig. Però què va passar? Pel mig em va enganxar la Covid, com a tothom, i després la mort de la meva mare. I això em va desequilibrar bastant. Després ho vaig deixar reposar, vaig tornar a emprendre i aquí estic. Digues. A veure, jo m'agrada tot el que sí que li vaig dir que els primers capítols que es donen... O sigui, vull dir que si com a lector veu una miqueta la diferència entre els valors bèl·lics
Bueno, és que... No, jo he dit que no era una novel·la de guerra. El que passa és que pot ser que la portada porti a mala interpretació, no? Però no és una novel·la de guerra, és una novel·la de redenció, bàsicament, i de veure un personatge com evoluciona sotmès a unes circumstàncies que és una guerra, el que li passa, com en comença i com acaba. És el que a mi m'interessava d'aquest personatge, bàsicament això. I pel mig fico la guerra aquesta, el context històric, i el faig caminar. Ai, hola. A veure, m'ha agradat molt l'experiència i m'han comentat, bueno, això ja ho veurem, amb aquesta calor és impossible, però sí que queda oberta, perquè hi ha una el·lipsis molt gran de l'any 2001 fins a la guerra, és a dir, que comença amb un segle i acaba amb un altre. I aquí sí que hi ha una relació pel mig que no surt al llibre, però que es pot intuir. I ja tinc idees pel cap. Però l'Anna m'ha dit una cosa, quan se t'acudeixi escriure un altre llibre et mato, perquè pobra, el que ha passat ella aquests dies, bueno, molts nervis, però benvinguts siguin també al final. Una altra pregunta? A veure, Javi. Espera, que ja... Digues. Bona tarda. Sí, a veure, jo sempre he tingut la inquietud d'escriure, sempre m'ha agradat, tinc moltes coses escrites i tal, i no he publicat mai res. Aquest és el primer llibre. Aquí a l'Ateneu, no sé, em va aparèixer la notícia just quan havia passat tot això que us he explicat, la reunió familiar aquesta i tal, i que em venia una història al cap. I aquí a l'Ateneu ja havia rebut alguna referència que em deien que té molt de prestigi. De fet, hi ha dues escoles d'escriptura a Espanya, una a Madrid i una altra a Barcelona, una és l'Ateneu, i aquí em vaig inscriure en aquest curs i et donen unes eines bàsiques per escriure. Doncs, per exemple, com fer una trama, com dibuixar un personatge, etc. Una miqueta donar-te 4 eines per llançar-te. Després aquí hi ha l'habilitat de cadascú o la facilitat de cadascú de poder escriure alguna cosa. Però jo crec que si t'interessa, una cosa és que dius, jo escric per afició i tinc escrit i no vull publicar, però si vols fer alguna cosa més elaborada i que es pugui publicar si és que t'interessa en un moment donat, home, està bé perquè et donen 4 eines per poder escriure. A mi em va agradar molt, m'ho vaig passar molt bé, de fet vaig sortir d'allà i vaig dir, ja em falta temps per aplicar el que m'han explicat. Va anar molt bé. Algú més? A veure, coneixent-te... Espera, que hi ha el teu nebot. Va a maneres. Hi ha gent que és molt anàrquica i escriu molt, jo no dic que escriu molt bé ni molt més, però hi ha gent que és molt anàrquica i escriu molt bé i li va molt bé. Jo soc molt cap quadrat, jo necessito molta disciplina, tot molt controlat i necessitava, per exemple, com a mínim 3 hores cada dia, de 4 a 7, de 5 a 8 i dalt, i picar pedra, i picar pedra. Però això va una miqueta, també al caràcter de cadascú. A veure, hi ha un personatge a la teva novel·la que crida l'atenció.
i és el Raül. El Raül és el xòfer de la família de Fèlix Irigoyen, no? I aquest senyor, després de fer el que va fer, fa cap a la Divisió Azul també. Com ho expliques, això? Què dius d'això? Qui era aquest senyor? El Raül és el xòfer de la família i li tendeix una emboscada perquè el seu germà el tenen d'hostatge a l'exèrcit roig i li diuen que si no passa per aquell camí en aquell moment doncs mataran el seu germà. Això és el que fa el xòfer per salvar la vida del seu germà, traeix a la família i a conseqüència mort el pare del protagonista. No li va servir de res, no li va servir de res. Aleshores, ell, per redimir-se, perquè per això és una història de redempció també, s'allista a la Divisió Azul per poder contactar amb el fill del pare que havia mort, per poder-li explicar el per què havia actuat d'aquella manera. Per això està el Raül. Després què em va passar? Que em feia nosa el Raül, amb sinceritat, perquè si no es convertia en una novel·la de què anaven dos personatges... Bueno, està. Ara vull fer una mica el tafaner. Ja sé que ets una persona molt detallista, o sigui, fas les coses amb molt detall, et conec per aquí, no? Però també hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció. Et fixes, has posat a la novel·la molta cura amb el vestit de les persones. Allò em crida l'atenció perquè m'ha vingut de nou, tampoc coneixia com es deia, no? Aquest escot d'un vestit d'una senyora, escot, palabra de honor. Això, per mi és... ve molt de nou, no? Un escot i punto. Però un escot, palabra d'honor, què és? Vale. Molt bé. Bueno, no, per acabar, per acabar, em vaig documentar molt per escriure aquest llibre i com que surten diversos personatges i van vestits, doncs, sobretot la nòvia, que és un figurín, doncs estava molt interessat en que anés molt ben vestida i em vaig documentar molt els vestits que ella portava. Només aquest és el motiu. A veure, sisplau, a la sala Sant Miquel, a baix, a la primera planta, hi ha un pica-pica, una copa de cava i no sé què han posat.